Amb el que ens trobem normalment quan engeguem el nostre televisor i ens trobem precisament amb els mitjans de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que es diuen catalans, que s'expressen en català, és que molt sovint diuen al nostre país i s'estan referint a Espanya, que diuen a la selecció nacional i és la selecció espanyola, que potser diran al nord d'Espanya i es refereixen al País Basc, que quan parlen del País Valencià en diuen Comunitat Valenciana i que ho senten com si fos una comunitat autònoma més, com si fos Múrcia, la Comunitat Valenciana, Castella, tant els hi fa. Però aquest no és... I a TV3 podríem dir que hi ha molt poques excepcions. Amb el mapa del temps és el més emblemàtic, no sabem com s'ha pogut conservar. I després algun programa com els Caçadors de Paraules o Passatgers, el que passa és que és això, em sembla una mica que són bolets dins d'una televisió i d'uns mitjans més enllà de TV3 mateix, que el mapa que tenen al seu cap és el mapa de l'estat espanyol, el mapa constitucional, el mapa autonòmic i no pas un mapa autocentrat en nosaltres mateixos. Des del meu punt de vista, el periodisme, exceptuant honroses excepcions, la paraula independència, l'emparaulement de la paraula independència, té una connotació negativa. El que té darrere l'independentisme sol ser una connotació negativa. Per què? Primera, perquè la independència es mostra com quelcom impossible. Quan parles d'independència normalment va acompanyat que és impossible, que materialment no pot ser. L'independentisme també s'associa normalment a persones aixelebrades, tocades de l'ala, una mica allò que es deuen haver pres alguna cosa abans de parlar-ne. L'independentisme també sovint els mitjans el tracten com a sinònim de violència, acompanyat de violència, i també l'independentisme sovint s'acompanya d'una percepció de que amb una independència viuríem pitjor del que estem vivint. Una altra expressió que connota, o un altre sentiment que connota sovint la paraula independència és que viuríem, que no té sentit en un món global. Crec que també val molt la pena insistir en que independentisme no és partidisme. O sigui, és evident que algun dia això haurà d'anar via Parlament amb un referèndum i que els partits són les institucions que tenim per fer això. Però que s'ha de poder parlar d'independentisme en els mitjans, en tots els tipus de mitjans, escrits, radiofònics, blogs de tot tipus, sense necessitat de fer cap referència a cap partit concret. Per tant, si algú diu jo no vull entrar en tema de partits, perfecte, no entrem en tema de partits, anem a parlar d'independència directament, perquè és que al cap i a la fi és un tema que és d'opinió pública i que tard o d'hora, jo espero que més aviat que no pas tard, ens serem interpel·lats, és a dir, haurem de dir què volem fer respecte d'aquesta qüestió, per tant comencem a parlar-ne. No m'allargo gaire més, apuntar finalment una qüestió que també em sembla molt important i que no voldria marxar sense comentar en aquesta facultat. Abans comentàvem amb l'Oriol Falguera, que ha estat aquí al matí també, ens fa falta un projecte important d'internacionalització i això també s'hauria de fer des del periodisme. Per un costat, estem cansats de debatre i de buscar encaixos que no acaben de funcionar i per un altre ara som més dependents, ja que parlàvem d'aquest terme, però no dependents de grat, sinó dependents a la força que fa 20 anys. I sembla mentira, però és així. Això quines reflexions em desperten i quines provocacions em desperten? Bé, algunes que estan una mica en línia contrària, per tant sí que són provocacions amb el que he sentit i suposem el que s'ha dit aquí al llarg del dia. Jo no crec en la proposta de referèndums com a culminació d'un procés místic, perquè si no es fa el referèndum i nosaltres no tenim ara el poder de convocar-lo ni els ressorts per convocar-lo, això també pot portar a l'estèrilitat. I encara crec menys en referèndums com la fórmula màgica de la poció de l'astèrix. És a dir, que algú diga, no, perdonen, això el 2014 ho tenim solucionat. Per què ho tenim solucionat i per què el 2014? Per què no demà? I aleshores el senyor que convoca un referèndum per al 2014, per què no el convoca demà? Curiosament, la gent que convoca un referèndum per al 2014, que també tenen tota la meva simpatia i tot el meu respecte, no diuen com arribar-hi amb garanties d'un mínim èxit. Diuen que només la convocatòria ja és un èxit. Jo no m'ho crec, això. Per mi l'únic èxit que hi ha fiable, l'única dinàmica que val, l'única alternativa que crec que ens porta cap a un camí sensat per trencar tota l'estructura que he comentat ara, és l'enfortiment i la musculació nacional. I això, per exemple, es fa des del govern i des de l'oposició.
Ara, els partits polítics de Catalunya i la part de la societat civil que té més sentit comú o més inquietuds en tots aquests àmbits, es podia preguntar si som més forts nacionalment, Catalunya és més forta nacionalment ara que fa 10 anys. So far.